Rafael Nadal viatja amb ses maletes plenes de bones intencions. Aquestes han estat setmanes de molta de feina a Manacor, una feina que s'ha de reflectir a Hamburg. Quan te'n vas a un torneig, pues, sempre intentar pensar que les coses poden sortir bé i després de vegades surten i de vegades no surten. Un balanç amb il·lusió de poder guanyar. Sabem que no serà fàcil, però crec que en Rafael, vist el que ha vist per aquí, lo dels darrers temps de Monterra, crec que està preparat per ser probablement el màxim favorit en aquest torneig. Aquestes imatges corresponen a la darrera participació de Nadal a Hamburg, fa 7 anys de la consecució del títol contra Roger Federer, quan encara era un Masters 1000. Ara cada victòria farà augmentar la seva puntuació i s'atracarà la meta marcada. L'objectiu clarament és entrar dins els Masters de Londres. Hem d'intentar fer sumar una bona quantitat de punts aquí per tenir una mica de tranquil·litat en la resta de la temporada. El problema de jugar a Hamburg és la superfície. De la terra batuda s'ha de passar la pista ràpida de la gira americana. Sigui com sigui, Nadal haurà de superar rivals. Avui ja ha superat els obstacles en forma d'aficionats que volien fotografiar-se amb ell.